No baixis abans de donar-me l'escala, Narcís. Espera, que me truquen. Pues deixa, baixa, ja ho faré. Cuidado, que hi ha les barres. Ja t'ho portaré. Te'l faré portar pen. Com anem? Sí? Bones, la gent de cartelleria ja estan fent cartells. Com està ja? Tothom està en dansa des de les 6 del matí. Molt bé, molt bé. Tothom. Molt bé. A veure, un moment. Les 8 de l'Ester. Donar acreditacions ja està. Tens un bolet aquí. Acreditacions. Josep Ventura, repassar pancartes ja està. BTM a 25 metres ja. Descarregar material a Barcelona. Jesús. Vés apuntant aquí. Aquestes els hem de dur. 30 tanques a l'estació i l'allò blau, la lona blava. No, t'estic dient els trams. Los tramos, sí, que sí, los tramos. Els trams, no té la calma. Ja, mira. Té la calma. On la veu? Carme. Hola, què tal? Bon dia a tothom. No trobem els trams. Sí. Per deixar-los aquí, no ho quedam. Els anteriors de del hotel. Que posin les valles separades d'un parell de metres i posin cinta, una valla, un parell de metres de cinta, una valla i que envoltin tot el bar tal com han quedat aquells que tenen el primer bar. I agafes una escala que queden d'estisores i la portes aquí davant del pavelló. Esteu treballant en Xavier i té molta panxa.